Bé, comencem els segons plats. El primer plat que farem serà la truita de patata i ceba. Un plat molt típic, però a diferència de la truita habitual, la cuinarem amb molt poc oli. Bé, Francesc, quins ingredients hi posaràs? Doncs mira, necessitem utilitzar els ingredients tradicionals. Farem servir una mica de ceba, una mica de patata i un ou. Molt bé. I tot plegat iniciarem i farem una cocció diferent ja que la farem al microones. Mireu, els ingredients que necessitem, en primer lloc, és la ceba, que ja la ficarem en un recipient especial per coure al microones. I així, d'aquesta manera, ho tindrem durant 3 minuts amb el recipient tapat al microones. Sense oli ni res. Sense oli ni res, a màxima temperatura i aproximadament uns 3 minuts. Doncs bé, ja han passat els 3 minuts. Molt bé. Jo mentrestant t'he ajudat a batre l'ou. Vinga, aquí tenim la ceba, ja totalment potxada, i ara ja a continuació hi afegim la patata. Si s'hi fixeu ho hem tallat molt prim perquè la cocció al microones no sigui tan agressiva. Molt bé, això és important. Ben petitet. I ara aquí hi posarem un polsim de sal i amb el vaporitzador recordeu que el vaporitzador ens ajudarà a no ficar-hi tanta quantitat d'oli. I ara això, tot plegat, ho hem de tornar a posar al microones aproximadament uns 5 minuts. Vinga, i passats ja els 10 minuts tenim la patata cuita. Molt bé. Juntament amb la ceba. I ara ja només ens queda fer la barreja de la manera més tradicional. Tenim tot això ben potxat. Recordem que la patata és la fècula i que la ceba ens ajuda a donar alguna mica de verdura. I ara ja... Li puc tirar l'ou? I tant. Li tirem l'ou, que a més és la proteïna. Bé, i ara això que hem de fer és barrejar-ho ben barrejat, com si féssim una truita. Amb una condició normal, doncs ara ho posaríem ja a la paella calenta amb unes gotes d'oli. I nosaltres el que farem serà ficar-ho al mateix recipient. I mireu, aprofitarem el mateix recipient tal com està, perquè aquesta mica de greix i d'humitat ens anirà bé, perquè no se'ns enganxi. Tot i això, hi fiquem un paper d'aquests antiadherent i ja passem... Molt bé. I aquesta truita la podríem fer també a la paella, en lloc del microones? Sí. La podríem fer de la manera més tradicional del món, amb una paella calenta, unes gotes d'oli, i esperar que estigués totalment quallada. I nosaltres el que farem serà tenir la truita amb aquest recipient durant 3 minuts més al microones. Bé, i això ja està, Francesc? Vinga, doncs ja tenim l'ou totalment quallat i la truita... Molt bé. Recordem també que aquest spray el podem utilitzar no només per la truita, sinó per les amanides o inclús per la paella, i així controlem molt més la quantitat d'oli que utilitzem. I ara hi donem el tomb, com si fos una truita, com dèiem abans, tradicional. Sí? Molt bé. I ens ha quedat ja totalment quallada. Això seria una truita per una persona, amb una quantitat de fècula, la que ens toca per cada persona. Molt bé. Vinga. Així ens quedaria el plat que podríem decorar amb una fulla de julivert. Perfecte, molt maco. Ha quedat molt bé. Recordem les coses importants d'aquest plat. El primer és que és un plat que porta fècula, que és la patata, porta algo de verdura, que és la ceba, i proteïna. I que sobretot és un plat molt baix amb oli, perquè quasi bé no n'hem utilitzat. I per tant, també és un plat més baix en calories.